De dolents han sortit bastants, almenys aquí. Aquí no. Aquí el Montseny, no en gaire dolents. Cantó aquest del nord del Montseny, han sortit molts de dolents. Dissabte va venir una senyora d'aquí, darrere d'aquests pisos, amb un cistell, amb bolets. I diu, els vinc a ensenyar a vostè perquè el meu fill els ha anat a recollir i nosaltres no sabem si són bons. Bueno. Aquest dolent, aquest dolent, aquest dolent, aquest dolent. Tots, tots són dolents, tots són dolents. Us els mengesso. Sí, provant, ei... Com anem? Em recorden? M'han trobat a faltar? Sóc la veu que els acompanya quan ve el temps de la tardor. La veu que els ha descobert una Catalunya dominada pels bolets. Senyores i senyors, seguin, escoltin i callin. Comença! Caçadors de bolets! Tercera temporada del programa. I com que som xulos de mena, comencem amb el rei del bosc. Per molts, el millor bolet del món. El Reig! A mi personalment m'agrada més la llanega, però ara no ens posarem a discutir. L'aventura comença als boscos dels voltants de Taradell, a la comarca d'Osona. Caminarem per rouredes, fagedes, algun avet i... res més. Això és tot el que puc dir. Ja sabem que els llocs són sempre secrets. Els protagonistes del capítol són la família Sala, amb en Bartomeu, l'avi, al capdavant. Darrere, el net, en Gerard. I tancant el grup, el fill, que també es diu Bartomeu. Som-hi, doncs, a buscar bolets. Això és orella d'ase, o altres en diuen timó. Això, si facis i olore, és algo fabulós. Això no és un bolet, però és que no hi ha planta aromàtica, fruit del bosc o arbre, que el Bartomeu no conegui. És un buscarol dels de debò. Aquest bosc d'aquí, li han tallat, diguéssim, els roures aquests, n'han deixat un, sí. N'hi havia 3 o 4 roures a cada roure d'aquest que es veu sol, ja. Hi havia 3 o 4, i el netegen, sí. Perquè així, d'aquesta manera, el roure creix molt. Ah, molt interessant. Però potser hauríem de començar a buscar reig, no? Bartomeu, on són? Jo diria, bueno, aquesta punta d'aquí, aquí, l'any passat n'hi havia molts, però aquest any, és clar, com que està sec, no sé com anirà. Ja hi som. Esgarrapes una mica, i veus, no veus humitat enlloc. Això sí que és una mica d'humitat, llavors en surt algun. Ja ens comença a entrar la por. Ja comencen les excuses. El fill d'en Bartomeu, que també es diu Bartomeu, se'n va pel seu compte. Noi, de moment no se'n veu cap, eh? No veu res? Ai, que l'avi veu algú. Anem a veure. Ai, que l'avi veu algú. Uite! Sí, senyor! El primer reig! Reig, per això, eh? Uite! De quin cistell el fiquem? No el teu? Oh, dos a ganivet i tot, avui. El reig és un bolet primerenc, típic de bosc mediterrani. Prefereix els boscos oberts i camins. Surt en forma d'ou, d'aquí ve el nom d'ou de reig, i sovint ho fa 48 hores després d'haver plogut. A la cuina és un dels més ben valorats per la seva textura de mantega. Té un gust especial, tant menjar cru com cuit. Menjar cru, bueno, i cuit igual, s'ha de pelar, eh? Això de sobre s'ha de treure. Llavors, la cama no és gaire bona del reig, eh? Vull dir que només és el barret. Ara, això, la dona, si el fa amb arròs, això, és fabulós. Sé que mirem aquella punta de baix de sota la carretera, no? Mirem-la, mirem-la. Aviam si hi ha res. I si no, ens sabem que haurem de marxar, eh? Buh, en Bartomeu, el fill, no ho veu gens clar. L'avi s'ho pren d'una altra manera, i és que no hi ha res més gratificant que anar d'excursió amb el net. Gerard, què et diu sempre l'avi? A veure on t'has de buscar, on t'has de buscar sempre? Els puestos nets. Els puestos nets, eh? Veus, Gerard? Vull-te aquí.
com està. Això no ho facis mai, tu, maco. La gent no hi ha dret, Això, la gent són una colla de porcs. Què, Gerard? No en trobes cap? No. Ui, ui. Estàs una mica avorrit, et sento trobar-ne, Nosaltres també, sí. Aquí, sota. I en Gerard en troba un. Ja has trobat un cucó, Trobem-ho. Oh, carai. Com aquest és una mica... Sí, però estendret, però... Qui l'ha trobat? En Gerard. Amb el net, estic cofoi de poder explicar. A més, aprèn ràpid, és punyetero, A veure si és veritat, Gerard. Quants bolets coneixes? És el Pinatell. Pinatell. El Rossinyol. El Rossinyol. El Cucau. El Cucau. El Cucau. El Cep. El Cep. El Fredeluc. Fredeluc. I la Rossinyola de Pi. Bé, donem per bona la Rossinyola de Pi, però la pregunta era pel Gerard. Ep, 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 ep. Què passa? Tercer reig. Amo, vols arrencar tu? No. No? Jo no en sé. El teu per què no et fa punta? Per què no et facis mal als peus, oi? Sí. El de l'avi fa punta per què? Per arrencar-los, oi? Que deixem-ho córrer, pare. Jo faria cap al cantó del faig a veure si féssim alguna gírbol i algun cep. Ara t'escolto. O també hi pot veure alguna llora verda. Perfecte, sí, marxem. La llora verda també és bastant bona. Ah, on anem? També a vegades... Va, si us plau. Diguéssim, hi han lleteroles. Anem. L'única informació que els podem donar és aquesta. Hem pujat d'alçada. Som a mig camí de Viladrau, en un bosc bàsicament de faig. Saps què fem amb el tiet? Quan anem a buscar ceps? Doncs busquem els camins. Perquè si és al mig del bosc... Baixar l'aigua del camí. Això, una cosa. I llavors, quan el bosc, com que hi ha més arbres, xucla l'aigua. Tradueixo. En tardors més aviat seques s'han de buscar els ceps al costat dels camins i a les clarianes. Culles aquest pebràs o no? Aviam si el saps collir. No. Llavors provarem si és corcat. És que no puc ficar. Poc a poc, poc a poc. Vinga, ja. Aviam si surt o no surt, ja surt. Aviam. Ara. O aquest estendre, Mirem si és corcat. Va. Uite, Gerard, és ben bo. Ho veus o no? Mira si fa llet, ja. Fa llet o no? No? Així és bo. El que fa llet no és bo, perquè pica. En Bartomeu té raó. Hi ha dos grans grups de pebrassos, els que tenen llet i els que no. Els primers piquen molt, els segons menys. Són bolets blanquinosos, de carn dura, cama curta, guarnida a vegades, amb una línia verda. Els fanàtics del pebràs sovint el fan a la brasa. Silenci. He vist alguna cosa. No estem sols. A vegades veig... altres boletaires. Què? Hi ha res o què? No? Què hi farem? Farem d'esperar que surtin. Això. Sí. Ara entenem una de les precaucions que en Bartomeu ha tingut durant l'excursió. Quan passes pel costat d'una persona i dus un cistell de bolets i es veu, oh, els han hagut de trobar per aquí, ja està. En canvi, si ho han tapat, tothom aguaita, però... De tota manera, ja el podria portar obert perquè, de moment, només hem fet dos reig i un pebràs. Ui, que és gran. Ui, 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 ui. Espera, espera, encara farem uite, alguna cosa. Uite, uite. Això és la gírbola, el gamarú de gamarús, que diuen. Perquè té el mateix... És ben igual, És el mateix color que el rapinyaire. Per això en diuen de gamarús. La gírgola de gamarús és un bolet immens. Pot arribar a pesar 10 quilos. La forma també és força curiosa. Està format per nombrosos barrets que sempre fan més de 10 centímetres. Si toqueu l'esponja, es tornarà de color gris. Mengeu-vos només els barrets joves. El podries agafar, Gerard, i et farem una foto? Jo? Encara en queda un aquí. Molt bé. Aquest bosc és més humit que el primer. Sí. Per això hi ha més varietat de bolets. Ostres, uite, uite. Saps què és, No. És la llora verda.
Aquest em sembla que sí que ja la puc arrencar amb el meu gust. Ah, ja si ho pots arrencar amb el teu. Ara sí. Uitó. Serà bona, serà corcada. Veiem? O és tendre, eh? Bona, bona. Què és? Llora verda. Ah. La llora verda és del grup de les quagres. Per tant, com totes les quagres, té la carn blanca i s'esmicola amb molta facilitat. El color del barret canvia amb l'edat. Té tendència a tornar-se blanc i granulós al tacte. És un bolet típic de Fageda. Si us l'heu de menjar, escolliu-ne els exemplars joves. Sempre sabem on som pressiolant. Ai! Quan un en troba perquè l'altre vagi allà... Que vol dir que... que n'hi ha algun. De moment, què tenim? Un pebràs, una llora verda, una gírgola de gamarús i... Això em sembla és l'amanita muscària, però no és bo, eh? No es pot menjar això, eh? Però aquests són verenosos, eh, Gerard? Que no n'agafis mai, eh? L'amanita muscària o reigbord es pot confondre amb el reig. Per diferenciar-los amb total seguretat, només cal fixar-se en el color de la cama i les làmines. Les del reig sempre són de color groc. Les del reigbord són blanques. Que no n'he menjat cap de verenós. Mira, l'altre dia em vaig menjar, no? em vaig menjar jo, eh? El que tinc 9 vides com els gats. Encara que l'hagués menjat, potser no m'hauria mort. Sí, això. Mala herba nunca muere. Sí, ja. Un bolet que no havíem vist mai. Ja. Quan som? Que l'abraçarem, aquest pa. No podem pas. Gerard, vinga. Ja, si podem... Ah, sí, no arribem, ens en falta un altre. Ai! Que no podem. Ja no arribes a l'altre, Gerard. Ai, per poc, eh? No arriba? Una mica més, va. Arriba. Ale! T'han pogut, eh? Ostres! Que és maca, la germanor. Però els cistells continuen buits. Bartomeu, què farem? Haurem de tornar a dir que un altre dia, quan hagi plogut. Per quina raó recomanen anar a buscar bolets 3 setmanes després de pluges fortes? Quima Rovira, 3. Bé, la resposta en aquesta pregunta tan interessant... Comencem a rebre missatges per internet que si vas a buscar bolets abans de les 3 setmanes rebràs una trucada i et moriràs. Ara, això és com les llegendes urbanes aquelles. Us en recordeu d'aquella que deien que si t'espatllava el cotxe t'apareixia el rei amb moto per ajudar-te? El rei amb moto? El rei amb moto. Bueno, això era abans del tema aquest del carnet per punts, eh? No, no ho sé. Quants de punts ha de tenir el carnet, el rei? Llarg, estrictament necessari per la pròpia... I el rei, si el pare, el fa mofar? Sí, i tant. Ell és una persona normal com qualsevol d'altre, eh? I tant. Tu, i si dona positiu? Ah, llavors foten la vista grossa, ja està. Home, de tota manera, amb 100 punts ja pot anar fotent el burro aquell. I tant. Home, a mi de llegenda urbana la que em feia cosa era aquella que deien que anaves amb un cotxe i amb una curva t'apareixia una noia que era un fantasma que pujava al seient de darrere. Mira! D'Hostal Ric a Sant Celoni, a cada curva t'apareixen noies. I ja t'asseguro jo que els fantasmes no ho són. A mi, sabeu què és l'última que corre per internet? M'han dit que la Rocío Jurado no és morta. Ah, va. Està en una illa deserta amb la Rocío Dúrcal, la Marilyn Monroe, l'Elvis Presley... Calla, deixa'm sentir la resposta. Fins la setmana vinent. Ja està. I el temps va canviar. Molt bona tarda. Pluja, ruixats, tempestes, tronades... Són 3, 4, 5 dies, depenent de la zona, que anirà regant i ho pot fer amb intensitat, i això és normal, al mes de setembre, que hi hagi uns quants dies de pluja i a sobre continuada. També és bo pels bolets. Efectivament, amic Dani. Van arribar les pluges i en Bartomeu de seguida ens va trucar per repetir l'excursió. No es dona mai per vençut. I avui no n'hi ha, ja podem plegar. Sí, però en trobarem? Avui segur. Algun, almenys, eh? Perquè ha plogut, gràcies a Déu. Ja seria hora. I ens haurem de posar el xubasquero, eh? Jo el tinc aquí sota. I això s'ha girat davant. No hi trobem cap. Sempre per quatre. Si veus algú i en trobes un, no diguis res, eh?
Ara, si no hi ha ningú, llavors ja saps la senyal, eh? Trobeu? De moment no en trobem cap, eh? La caga un seu. Ja amb 5 caga haurem fallat. No n'hi ha cap, eh? Com? Què vol dir que no n'hi ha cap? No sé pas com ho farem. I això que avui no fa sol, eh? Que s'haurien de veure. 8-1! Ole, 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 ole! Sort d'en Gerard. Aquest sí que ha sortit. Hosti, aquest sí que és maco. Ui, ui, ui. Ui, te tiet! Ostres! No tens la màquina. Espera't! Ui, tal! Oh. Ostres, va! Ja en tenim un! Ai. Cap al cistell! Ja oh, que maco! Ensenya'm aquest. Ja em si li ensenyes! Ja. Però, Bartomeu, què us fa més feliç, el Reig o que l'hagi trobat en Gerard? Oh, quasi bé en Gerard. M'agrada molt trobar el Reig, però trobar el net, això és fabulós, això. Un, el primer. Que tinc un altre. Tot just neixen. Potser neix dos o tres. Dos o tres. Realment ha valgut la pena repetir l'excursió. Un, dos. Ui, no aixafis aquest, ui, tinc un. Aquest se l'han menjat els animals. Ai, que l'àvia en veu un. Ui, diguin un. Que maco. Ah, que l'àvia és l'àvia, eh? Ui, aquí un de gegant. Ostres. Molt gros, això, eh? Aquest pla és bo. Ui, de Bartomeu, quin un. Aquí ha set un arol bo. I és perquè aquí no havia florit gaire, aquest tros d'aquí. I ara ha sortit aquí, perquè l'altre dia, el pasto que van sortir l'altre dia, al mateix no en trobàvem cap, i és perquè eren allà on els trobàvem l'altre dia. Uite, uite, uite. Suposo que és l'emoció, però uite. No m'ha quedat gaire clar perquè avui n'hi ha tants i l'altre dia pràcticament cap. Però sapigues si és un ou de Reig, com ho fas? Ben bé, agona, sobre, per veure si veus el groc. És igual que un ou, ja veuràs, que surt el rovell. Més, més. Rai, el més. Ara, ara, ara. Uita! Tal aquest, si es veu, eh? Trobar-ne un quilo o dos en 5 minuts o 6 es fan. Au, au, au. En aquest món dels bolets es passa molt de pressa de la por a l'eufòria. La cuina d'avui la fem en un xiquiparc. Jeje, és broma. A casa del xef Nando Jubany, del restaurant Can Jubany de Call d'Atenes, ens farà un carpaccio de Reig amb fetge gras i nous tendres. Sí, què tal? Què diu el Nando? Ja ha costat una mica que els trobéssiu, eh? No? Uite! Avui disfrutarem, em sembla, eh? Uiteta! Sí. Això és un bé de Déu, que costen tant de trobar, perquè quants cops en tenim d'ous de Reig d'aquests tancats? No gaire. Primer pas. Pelem els Reig. El que és molt important quan fem un carpaccio, perquè no marxi gens el gust, com que té aquesta pell tan delicada, just passar-hi un drap ben net i no el rentarem, només just, veus? Segon pas, els tallem a làmines molt fines i els col·loquem al plat. És important que no els posem una sobre l'altra, perquè si els posem una sobre l'altra, després no els podrem amanir bé, i si no ens hi toca la sal, ni el pebre, ni l'oli que hi posarem, ves posant aquí un altre aro i un altre aro, i jo començo a fer la vinagreta, què et sembla? Agafarem una mica de mostassa, és molt important, una miqueta de sal, una mica de pebre blanca, molt poqueta. Després farem un bon oli d'oliva que tingui una acidesa baixa, saps? Que no sigui un allò tan fort per les torrades del dematí. La llimona la tirarem aquí, de ser esclar, ens quedarà diluïda. No tireu mai la llimona directament sobre el Reig, en mataríeu el gust. Jo tinc un secret que va molt bé, que és agafar, això en diem un biberon. Posem la barreja dins el biberó. Veus ara què no farem, veus? Mai, jo, que no veus ara? Per posar-ho, podrem tirar-ho així. Veus? I el que farem és que cap en tindrà més un que l'altre. Tots estaran ben amanits. Veus o no? Em dius que si pica massa o no, això. Que està bo? Que suau, també, de llimona? El bolet cru ja saps que necessita bastanta sal, jo sempre t'ho dic. I posem nous tendres. Ara el que farem és agafar, això és un fetge d'ana cru, que hem fet a la sal, eh? Que l'hem posat 32 hores
o 28, depèn la quantitat, embolicat amb una vena, i el colguem de sal. I ja ho tindrem a punt. Vols tastar o què? Ara que és bo, això. Quan acabes és fabulós, eh? Som rics sense ser-ho, eh? Poder per menjar això. Sabeu què em va dir el senyor, bueno, que té la torre aquí a Viladrau? Em va dir, si em porta reig, diu, un xec en blanc. Dic, carai. Diu, sí, sí, diu, ja li dic, li faré un xec en blanc. I em vostè m'ha de dur reig, just per això. I en el pròxim capítol de Caçadors de bolets... Aquella. Que bonic. Pinatells a traïció. Hosti, es veuen una hora lluny, eh? Molt bé, molt bé.